Bon dia. Avui sí que parlarem de l'accent de València. A veure, en un principi, en el vídeo de l'altre dia, vaig dir que podria ser que fora influència del castellà. Quan una persona diu podria ser, vol dir que és una hipòtesi, no que estiga afirmant. I és una hipòtesi molt plausible perquè si des d'una E breu en llatí tenim una E oberta i la ciutat de València la pronunciem tancada, llavors la conclusió que extraiem és que hi ha hagut un tancament i hem de buscar-ne l'explicació. Ara bo, moltes vegades molts de vosaltres m'agraïu que faci aquesta classe de vídeos, però en realitat jo també n'aprenc moltíssim, perquè als comentaris opineu, dieu com ho dieu vosaltres a casa vostra, i això m'ajuda molt a millorar. No és la primera vegada que m'enganye en alguna dada, però gràcies als vídeos jo també n'aprenc molt. I en este cas m'han aportat una altra dada que jo desconeixia. O sigui, això és un trencaclosques i em faltava una peça. És cert que en llatí clàssic teníem una E breu i que així que situem el valencià tenim una E oberta. Però entre mitges, esta E breu en principi dona una E tancada. Això vol dir que substantius acabats en ència, en principi, eren amb E tancada. Això ho podem veure en llengües com l'occità, on les terminacions en ència són E tancada. Altres substantius, com cel o terra, des d'esta E tancada, es van obrir, igual que les terminacions en ànsia. Llavors, tenint esta peça del trencaclosques, la conclusió que extraiem n'és una altra. I és que si des d'una E tancada ha passat a una E oberta, vol dir que no hi ha hagut un tancament, sinó que hi ha hagut una obertura. Llavors, algunes paraules com cel, terra o substantius acabats en ànsia s'han obert en la major part de varietats dialectals. Però la ciutat de València no és que hagi patit un tancament o és que hagi tingut influència del castellà i s'ha tancat, sinó que s'ha quedat com estava. S'ha quedat en este moment. I a d'això ho anomenem fossilització. O sigui, era tancada i s'ha quedat fossilitzat. No ha patit una obertura com altres substantius. De fet, no només en valencià, en gironí també s'ha mantingut. I per això les paraules acabades en ència les pronuncien tancades. És una cosa que a la major part de catalans, a valencians i a illencs mos xoca molt sentir un gironí quan tanca vocals. Però així poden haver dues explicacions. O bé que foren obertes i hi hagi hagut un tancament, o bé que foren tancades i que ells no les han obertes, sinó que s'han quedat com les han pronunciat sempre. Per això mateix, València és tancada perquè és un topònim. I els topònims solen ser més conservadors. No han patit este canvi. Així com Bétera o Dénia, que haurien d'haver sigut obertes, però són tancades. Llavors, al 2016, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua dictaminà que l'accent es posaria obert, atenent a la correlació amb altres paraules que també són obertes, que acaben en ànsia, i també perquè en la major part de varietats dialectals de la nostra llengua sí que s'ha obert. També cal pensar que és una qüestió econòmica. Si ara mateix es canvia una altra volta l'accent, caldria canviar molta cartelleria i tot això. Com ja vaig dir en el primer i en el segon vídeo, si es canvia l'accent, canviem els rètols, costa diners, ok, però ja està. Algun professor m'ha preguntat, d'acord, i si això és aixina, ara de quina manera ho explique? L'explicació no és complicada. Llatí clàssic, hebreu, valencià actual, E oberta. Les hebreus han donat E obertes, tendència, paciència, etc. Però durant el procés, la E primer es va tancar i València s'ha quedat ahí, fossilitzada. Per tant, l'explicació és fàcil. Totes les paraules acabades en ànsia són obertes i València és tancada. És possible que alguns valencians la feu oberta? Sí. Si feu o els vostres pares feien València, l'explicació és una analogia, una comparació o una imitació d'altres formes. Com que tots els substantius són ànsia, encara que en algunes varietats siguen tancades, ènsia, llavors no és d'estranyar que sí que hi hagi valencians que alguna vegada, segons l'idiolecte de cada un, ho hagin obert. Tot això vol dir que si es fa un document per a justificar el tancament ortogràfic de València, està més que justificat. I ara tornem a la conclusió dels vídeos que feu l'altre dia.
Realment és important que obriguen o tanquen un accent quan és evident que tot això és una cortina de fum per a tapar coses que estan ocorreguent ara mateix a causa de la Dana. De tota manera, com ja digui al primer vídeo, la conclusió, vaja, és que intenten enemistar-nos en qualsevol cosa. Ara els accents, després seran les banderes i després seran merdes. Perquè l'objectiu és crear una cortina de fum. Perquè quan canviaren els accents diacrítics, jo soc, ja no ho escrivim en accent i no s'ha mort ningú. Però sabeu qui sí que s'ha mort? Totes les víctimes de la Dana per incompetència i per negligència. Perquè així hi ha responsables. El que volem és justícia. El que volem és que no ens facin fora dels nostres barris. El que no volem és gent endòfoba que ens discrimine en la nostra casa per parlar en la nostra llengua. I, sobretot, volem justícia per les persones que se'ls han portat la riua. Això és el que volem, no que mos feu discutir entre valencians sempre per 4 merdes. Au, cacau.